Has sentit a parlar mai de les deesses gregues? Les coneixes? En quina t'identifiques més? Et proposo que m'acompanyes en aquest viatge a l'antiga Grècia per conèixer les principals deesses i veure com ens influencien amb els seus arquetips. Aquest és un treball que he fet en els darrers temps i que vull compartir amb tu. D'una banda, l'arribada a les meves mans del llibre Les deesses de cada dona, de Jean Sinó de Bolen, que perfila sàviament els arquetips de les dones inspirada en les deesses gregues, i d'altra banda, el fet gens casual de conèixer la Montse Teixidor, que és experta en acompanyar-te a ser la teva millor versió, m'han ajudat a elaborar aquesta classificació que ens pot ajudar a entendre en quin moment de la vida estem, si estem a gust en el rol que ens toca viure i com podem canviar-ho. Així és que si m'acompanyes, podràs saber quina deessa t'inspira en cada etapa.